passant l'estona disfrutant i espero que disfruteu també vosaltres What up? No comparteixo públic amb els catarres. No sóc de foc, de cam i guitarres. No sóc tampoc el rapper de marres. Sóc d'escopir-me barres. What up? No em veus de farra. Estic a full de feina i poc temps. Escric dinant o en el tren, prou orgullós de la feina que fem. A les cares llargues bon vent. Oi que m'entens? A internet molt valents. A la sala no ha vingut gent. Veig com decauen, sento l'olor a fem. Sento el beat, siguin 20 o 30. Un petonet pels que s'ho perden. Estic com sempre, donant la vara. No m'arribava per un disc. Escric la mixtape, I'm doing mistakes. Però qui es defineix com perfecte? Fallar no és un problema si es detecta. I posem l'extra. El rap ara, el curro abans, les mans paren. De l'època de Núñez i Lara. Partits en antena, buscar les portades. Autèntic, diguin el Prica. Ho recordo encara, retorna als orígens. Un record als mitjans. Pur tràmit, el so d'abans. Nanos traient fum pels queixals. Corrent després de picar els portals. Hem de fer fort els puntals. Ferides amb sal, mai varen fer mal. Estic fent el salt com Manel, a pèl i descalç com cal. Purs torno, comença el ball. Buscar el detall, no les medalles. De la llavor germinen flors que després talles. No hi haurà premi si no ho treballes. No tens raó però almenys no calles. Pur tràmit, what up la mixtape. Estàs aquí o no? Pur tràmit. Barcelona, Premià de Mar, Catalunya. Pur tràmit, what up,